L'altra horma més clàssica seria la 5000, sola de goma. Vale? Aquestes són bàsiques de sempre. Algun quadre que últimament funciona molt bé, són molt macos aquests quadres. Aquest altre quadre també és molt xulo, combinat així amb les ratlles vermelles. Aquests són bàsics, sempre el tenim. Alguna mica de fantasia aquí també. Vale. Aquest altre de sempre, el Sevilla, els 3 colors. Algun més d'original. Aquest sempre és li canviem una mica per és un de bàsic. I les 3 botes. Aquí la podem veure millor. Ecològiques. Tot el que digui Grimm són ecològiques.